ha salvat. Ell ens porta l'esperança, alegrem-nos tots, aleluia. Crist és el nostre anyel pasqual, l'anyel que ha estat immolat. Ell ha vençut el dol de la mort i ha guanyat la llibertat. Aleluia, aleluia, ple de vida Crist ens ha salvat. Ell ens porta l'esperança, alegrem-nos tots, aleluia. En el nom del Pare, i del Fill, i de l'Esperit Sant. Amén. Que la gràcia de nostre Senyor Jesucrist, l'amor de Déu Pare, i el do de l'Esperit Sant, en aquesta tarda sigui amb tots vosaltres. Avui ens unim a tota l'Església Universal en el dia de Sant Maties, apòstol. També copató de Montblanc, una causa digna per celebrar una digna, solemne, carinyosa celebració de l'Eucaristia. Sempre la paraula de Déu ens anima a la comunitat a ser testimonis, i avui volem tenir present un bon testimoni de vida, un bon testimoni de fe. Avui recordem al Francesc Badia, al senyor Badia. Que sigui aquesta Eucaristia també per a tots nosaltres una oportunitat per donar gràcies a Déu i a la vida, per valorar les coses de cada dia, per valorar tot allò que moltes vegades tenim tan a prop, que sigui aquesta celebració, novament aquesta oportunitat que Déu ens regala com a cristians. I comencem l'Eucaristia reconeixent-hi davant Déu que no som perfectes. Per això de tot cor li demanem perdó. Senyor, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. I Déu, Pare omnipotent, s'apiada de nosaltres, perdona les nostres faltes i ens porta a la vida eterna. Sentem, i abans de cantar el Glòria i la pregària final, veurem una projecció, un vídeo que dura 6 minuts que ens han preparat. Bona tarda, senyor Badia. Ens volem permetre que avui li robem una estona del seu no temps per trencar el seu silenci. Sí, el silenci, aquest ara seu idioma amb el que es relaciona i amb el que sembla que s'hi entén tan bé. Nosaltres necessitem el llenguatge, els mots, per entendre'ns i que els utilitzarem per presentar aquest audiovisual en record seu. Avui, 14 de maig, celebració de Sant Maties, apòstol de Jesús, missioner de l'anunci del Regne de Déu i patró de la seva estimada vila natal de Montblanc. Què sent? Ens sent? Ens escolta? Sí, de ben segur que sí. I ara sabem que podem comptar amb la seva immensa comprensió. També intuïm que ens diria que no cal, que això és massa. Però, equivocats o no, fem el que tots nosaltres pensem. Què hi voleu fer? Accepti-ho i escolti-ho. Va per vostè i per la seva estimada família.
peu i cantem el Glòria. Hem vingut aquí, Senyor Jesús, seduïts pel teu sant esperit. Confiem en la teva paraula, que ens parla dins del cor. Prop del teu amor volem restar, sabedors que sempre ets fidel. Deixarem que ens omplis d'alegria i t'obrirem el cor. Glòria, glòria, sempre serà nostre Senyor. Glòria, glòria, sempre serà nostre Senyor. Preguem. O Déu, vos associareu Sant Maties al Col·legi dels Apòstols, concediu-nos per la seva intercessió que, havent tingut la sort de gaudir del vostre amor, mereixem de ser comptats entre els seus elegits. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna pels segles dels segles, sentem i escoltem la paraula de Déu. Lectura dels Fets dels Apòstols. En aquells dies, Pere s'aixecà enmig dels germans reunits, que eren vora de 120 persones, i els digué: Germans, calia que es complís allò que l'Esperit Sant havia anunciat en l'Escriptura per boca de David, parlant de Judes, un dels nostres, que tenia aquest mateix ministeri, i es prestà a conduir els qui van agafar Jesús. Ara bé, en el llibre dels Salms hi ha escrites aquestes paraules: li deixareu desolat el campament, no quedarà ni una ànima a les seves tendes. I també, que un altre ocupi els seus càrrecs vacants. Per això, cal incorporar al nostre grup un d'aquests homes que ens acompanyaren durant tot el temps que Jesús el Senyor visqué amb nosaltres, des del baptisme de Joan fins al dia que va ser endut cap al cel, perquè ell sigui amb nosaltres testimoni de la seva resurrecció. En proposaren dos, Josep, l'anomenat Barsabàs, o també Just, i Maties. Llavors pregaren així: vos, Senyor, coneixeu el cor de tots. Feu-nos veure quins d'aquests dos escolliu per ocupar el lloc d'aquest ministeri i apostolat, que Judes abandonà per anar-se'n al lloc que mereixia. Ho feren a sorts, i sortí elegit Maties, que completà el nombre dels 12 apòstols. Paraula de Déu. Us lloem, Senyor. Un acord secret que ens connecta a tots,
però sé que tu ja no sents el seu so. Comença així amb un fa i un sol, un la menor, que vostè major, pren amic meu aquest, aleluia, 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 recordes bé aquell moment i el seu cos un exultant sota la lluna. Et va lligar de peus i mans, va convertir la terra en fang i et va arrencar dels llapis, aleluia. Senyor sigui amb tots vosaltres. Proclamació del Sant Evangeli segons Sant Joan. En aquell temps, Jesús digué als seus deixebles: Jo us estimo tal com el Pare m'estima. Manteniu-vos en l'amor que us tinc. Observeu els meus manaments. Us mantindreu en l'amor que us tinc, com jo també observo els manaments del meu Pare, i em mantinc en l'amor que em té. Us he dit tot això perquè tingueu l'alegria que jo tinc, una alegria ben plena. El meu manament és que us estimeu els uns als altres tal com jo us he estimat. Ningú no té un amor més gran que el qui dona la vida pels seus amics. Vosaltres sou els meus amics si feu el que jo us mano. Ja no us dic servents, perquè el servent no sap què fa el seu amo. A vosaltres us he dit amics, perquè us he fet saber tot allò que he sentit del meu Pare. No sou vosaltres els qui m'heu escollit, sóc jo qui us he escollit, per confiar-vos la missió d'anar per tot arreu i donar fruit, un fruit que durarà per sempre, i el Pare us concedirà tot allò que demanareu en nom meu. Això us mano, que us estimeu els uns als altres. Paraula del Senyor. Novament, en acabar el dia, el que som, el que vivim, tot allò que compartim, un dia més ho posem a les mans, als braços de Déu, als peus de l'altar. I avui ens unim amb tota l'Església Universal en aquest dia de Sant Maties, apòstol, un dels més íntims de Jesús. A més, avui recordar al senyor Badia, recordar a l'estimat Francesc, és sempre
una oportunitat per a tots nosaltres per valorar la vida, per valorar tot allò pel que realment val la pena lluitar a la vida. Quantes vegades tots els que som aquí, mos hem inclòs, ens compliquem l'existència amb tantes històries que dius, val la pena? O la mateixa història ens presenta situacions, pandèmies inesperades, conflictes, dificultats, o coses que no sabem si demà passat. La mateixa vida, la mateixa història ens presenta situacions que novament cal escoltar les orelles de l'esperança, les orelles del cor. Recordar Sant Maties és recordar els apòstols. Maties, que és a més copatró de Montblanc, terra natal de l'estimat Francesc Badia, el que avui volem novament presentar davant la presència de Déu, davant la presència de la comunitat i donar gràcies per la seva vida, donar gràcies pel seu testimoni. Donar gràcies de tot allò que ell, en vida a tots nosaltres, ens ha transmès. Sempre recordant les paraules del meu pare com a bon pagès que deia: Pepe, d'aquest te'n pots fiar. D'aquest n'has d'aprendre. I això quan ve d'un pare, tela. Com l'evangeli que acabem de proclamar avui. Jo us estimo tal com el Pare m'estima. Quin evangeli més preciós que avui arreu del món proclamem. La primera lectura ja ens recorda el final del llistat. A mi m'ha fet pensar molt, no? Perquè Maties va ser el darrer escollit. 12 apòstols. I quan escull a un apòstol, jo em feia la pregunta que també el Senyor, segur que en aquell moment Jesús tria els seus apòstols, tria els seus seguidors, tria els seus deixebles. Segur que avui el Senyor continua triant, escollint. Jo crec que avui és un dia també per connectar el nostre wifi personal, la nostra connexió amb Déu, dir, Senyor, què és el que esperes de mi? Què és el que esperes de mi? Sentir la seva crida. Segur que el Senyor ens continua cridant a molts dels que som aquí. I cadascú té la seva missió, el seu repte, el seu compromís, perquè en aquest món, com ens diu la paraula de Déu, hem vingut a donar fruit, i un fruit abundant. Tot gaudint, sí, amb ganes de gaudir i a ser feliços, només faltaria. Jesús completa la llista amb aquests 12 apòstols. Avui el Senyor completa també amb tots nosaltres la llista dels seus apòstols. Amb nosaltres, novament, renova la comunitat, renova la seva església. Una església, com constantment el papa Francesc ens demana, una església que sigui oberta, una església que sigui acollidora, una església que escolta, una església, una comunitat que acompanya, una església compromesa. Quantes vegades l'estimat Francesc Badia, a les nostres trobades, a la Junta de Càritas, aquí tenim el president i tots els de la Junta, a l'equip de catequistes, a Vida Creixent, en tants moments de la nostra parròquia, també segur que a la vostra família dèieu escoltat. Aquesta crida a viure la vida de cada dia amb intensitat, a viure cada dia amb profunditat, a viure cada dia amb una plena renovació interior, a saber passar pàgina de patiments, de dificultat, de malalties, de males històries o sentències que una vegada signaves, ja estava signat. Ell sempre ho deia, ja estava decidit. Continuem endavant, continuem endavant. Manteniu-vos amb l'amor que us tinc, deia la paraula de Déu proclamada. Avui jo crec que és un dia per tornar a reviure en el dia de Sant Maties aquest missatge d'esperança del Senyor, del Crist, del ressuscitat. Aquesta crida a que realment ens puguem mantenir amb l'amor de Déu. Un amor que es manifesta amb les petites coses de cada dia. I haurem de mirar com i de quina manera podem recrear, renovar, reviure aquest amor a la relació de parella, a les famílies, al lloc de feina, a les nostres institucions, a les xarxes socials, però sobretot
amb la profunditat del nostre cor, a ser autèntics. Aquesta autenticitat del Francesc, a mi almenys, sempre ha estat un autèntic testimoni. Testimoni de fe. I de senyor Badia, vostè és més mossèn que jo, sempre li deia. Quina fortalesa, quina fermesa, i més enllà de la seva pregària diària, d'aquesta fidelitat a la presència de Déu a la seva vida, quina fidelitat i quina profunditat de vida. I tot el que feia, tot el que manifestava, ho feia amb una fortalesa que era genial. Des de que s'aixecava fins que tornava al llit. I molts dels aquí presents hi som testimonis. Incansable, treballador, ha quedat recollit el preciós vídeo que heu preparat per al dia d'avui. Ell ens va escollir, deia la paraula de Déu que avui proclamem. Quants de nosaltres, el senyor Badia va picar a la nostra porta, a la nostra vida, i vinga, va, anima-t'hi, t'has d'implicar. Ell també va escollir per formar aquesta comunitat, aquesta parròquia, aquesta família, aquesta vida, per detectar i tenir connectades les orelles la parabòlica de la vida, detectar situacions d'injustícia, de patiment, de dificultat, i a partir d'aquí, una vegada detectada la situació, buscar, proposar solucions positives, perquè ell estava convençut de la dignitat que mereix tot ésser humà. Més enllà del cognom, de l'edat, del color de pell, de procedència, era persona, era ésser humà, era fill de Déu o filla de Déu. Ell també va estar escollit. L'estimat bisbe Martí Alanis el va escollir i va picar a la porta de la seva vida, de la seva família, amb tot el que això suposava per la família, allà per l'any 72, l'any de les Olimpiades del Múnich, i sí, m'imagino que això va ser un enrenou per la família. I els fills, cadascú s'ho prendria a la seva manera, deixar la seva terra, les seves arrels, per anar a donar una resposta, un sí, com Maria, perquè estem en el mes de maig, un sí a una necessitat, a un repte, una petició d'un bon amic. I ell no li podia fallar al bon amic. Que també aquest testimoni, aquest sí del senyor Badia, en el mes de Maria, ens ajudi a nosaltres, cristians d'avui, a que puguem dir sí a tantes coses. Que de vegades per la comoditat diríem no, però de vegades la vida ens demana un sí. Ens demana un sí. A ser apòstols, a ser testimonis. Mirem quin pot ser el nostre sí avui. Ara ja veiem això de la pandèmia d'una manera diferent. Les vacunes i tot. Podem a lo millor ampliar projectes, il·lusions, novetats. Què necessita la nostra Andorra d'avui? La nostra Laurèdia d'avui? Què necessita? I dintre d'aquestes necessitats, nosaltres què podem fer? Quina és la nostra aportació, el nostre granet de sorra, el nostre compromís? A què hem vingut a aquest món? A què hem vingut tots? Aquesta és la nostra història. Som obra de Déu, fruit de l'amor d'uns pares. I al final del camí, novament, el Senyor ens acollirà, com va acollir el Francesc Badia. Llarga vida, aprofitada vida. Anar i donar fruit, i un fruit que duri per sempre. Per això avui, jo comentava abans de la missa amb la Cristina Ribot, aquesta crida del Senyor a agafar la vida com una gratuïtat, que sigui un do, un amor gratuït. Tot allò que som, tot allò que fem, quantes vegades es deia, allò que la mà dreta fa, que l'esquerra no ho sàpiga. Hem de fer les coses no per fardar, perquè ens podem penjar medalles, o per sortir al donar secret. Si les coses les fem de tot cor, com a resposta a la vida, com a resposta a tot el que el Senyor novament a nosaltres ens presenta. Que el testimoni avui, que l'acció de gràcies avui del Francesc sigui una oportunitat novament per reviure, per refrescar. I això va bé, va bé. En tants moments de la vida, no? Segur que tots hem viscut moments que hem estat més xous, amb dificultats, i és precisament en aquest moment com més hem de fer que la flama del Crist ressuscitat continuï donant llum. Que la flama del Francesc Badia, testimoni del Crist per a la comunitat, que avui volem fer aquest homenatge no institucional, una cosa de família, de caliu, de comunitat cristiana, sigui aquesta oportunitat també
per donar gràcies a Déu cadascun de nosaltres. I que cada dia quan ens contemplem al mirall podem dir, Senyor, uau, quina obra que has fet, compta amb mi. Si em necessites, sóc aquí. I val la pena que així sigui. Novament, amb confiança, li presentem al Senyor les nostres pregàries. Per l'Església, per cada un dels cristians, pel Papa Francesc i els bisbes, perquè visquem cada dia més fermament la fe i l'amor que els apòstols ens han transmès. Preguem. Us ho demanem, Senyor. Pels catequistes, que amb il·lusió i dedicació continuen sembrant les llavors de l'Evangeli en el cor dels infants i joves i els animin a conèixer, estimar i seguir Jesús. Preguem. Us ho demanem, Senyor. Pels voluntaris, socis, col·laboradors de Càritas Parroquial, que la seva donació als altres, feta amb generositat, ajudi a millorar la realitat d'aquelles persones que ho necessiten. Preguem. Us ho demanem, Senyor. Pels membres de la vida creixent, que visquin amb joia i esperança la fe que comparteixen i continuen sent testimonis en les comunitats cristianes i la societat. Preguem. Us ho demanem, Senyor. Per la comunitat parroquial de Sant Julià de Lòria, perquè visquem amb fe, esperit de servei i estimació al proïsme i a l'Església, com el senyor Francesc va dir, des de la seva humilitat i discreció es va ensenyar. Preguem. Us ho demanem, Senyor. Sí, el Senyor va dir que gaudeixi de la benaurança del cel al costat de la seva estimada esposa i que la seva família els pugui recordar sempre. Preguem. Us ho demanem, Senyor. I com cada dia continuem pregant pels nostres malalts, pels que pateixen, pels que han donat positiu del Covid, els que tenim a la UCI del nostre hospital, a la planta Covid, per tots els que tenim confinats. Per tots ells preguem al Senyor. Us ho demanem per Crist, Senyor nostre. Podem seure. Pel camins d'aquesta vida, sense veure de tot clar, amb el pas feixuc i força capicat. Ha sortit el nostre encontre, t'has posat a caminar i per la nostra conversa has preguntat. Ens expliques l'escriptura com ningú no ha fet mai i et reveles en el gest de partir el pa. Queda't amb nosaltres, que el dia ja comença a declinar. Camina amb tu, Jesús, mai no es perdrà. Accepteu, Senyor, les ofrenes de la vostra Església en la festa de Sant Maties i per elles
confirmeu-nos amb la força de la vostra gràcia. Per Crist, Senyor nostre, que el Senyor sigui amb tots vosaltres. Amunt els cors. Donem gràcies al Senyor Déu nostre. És realment just i necessari. És el nostre deure, és la nostra salvació, que sempre i en tot lloc paresant a la vida tots us sapiguem donar gràcies per cada moment, per cada oportunitat, perquè vos no abandoneu mai a la vostra comunitat, sinó que per mitjà dels sants apòstols el guardeu constantment i el protegiu, i voleu que sigui sempre adoctrinat per aquells mateixos que vos posareu com a pastors de la vostra església, perquè en nom del vostre fill la conduïssin. Per això, amb els àngels i els arcàngels i amb tots els estols celestials, proclamem l'himne de la vostra glòria, tot dient: Sant, Sant, Sant és el Senyor, Déu de l'univers. El cel i la terra són plens de la vostra glòria. Hosana a dalt del cel. Beneït el qui ve en nom del Senyor. Hosana a dalt del cel. Sou realment sant, Senyor, font de tota santedat. Santifiqueu, doncs, aquestes ofrenes, fent que davalli el vostre esperit com la rosada, perquè es converteixi per a nosaltres en el cos, en la sang de Jesucrist, nostre Senyor. Ell, en oferir-se lliurement a la passió, prengué el pa, dient l'acció de gràcies, el partir i el donar als seus amics, tot dient: preneu, mengeu-ne tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres. Igualment, havent sopat, prengué el calce, i novament donant-vos gràcies, el passar als seus deixebles, tot dient: preneu, beveu-ne tots, que aquest és el calce de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, vessada per vosaltres i per molts en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu memorial. Proclameu el misteri de la fe. Anunciem la vostra mort, confessem la vostra resurrecció, esperem el vostre retorn, Senyor Jesús. Per això, fent el memorial de la mort i de la resurrecció del vostre fill, us oferim, o Pare, el pa de la vida, el calce de la salvació. Us oferim les nostres vides, les nostres famílies, els qui pateixen. Feu d'aquesta la nostra església sempre, Senyor, una església perfecta en l'amor, juntament amb el Sant Pare, el Papa Francesc, amb el nostre bisbe Joan Enric i amb tots els pastors del vostre poble. Recordeu-vos dels nostres germans que moriren en l'esperança de la resurrecció i de tots els difunts. Avui, amb molt de carinyo, oferim la memòria, el record, l'ànima de l'estimat Francesc Badia, que a la vora de la seva estimada Maria ja està gaudint de la eternitat. Us preguem que tingueu pietat de tots nosaltres i feu que amb la nostra Mare la Verge Maria, la Mare de Canòlic, a la que ja li preparem la gran festa al darrer Crist, el vostre fill, per ell, amb ell i en ell, vos Déu Pare omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. I fidels al manament del Senyor, sempre amb confiança, una confiança que cada dia han de renovar. Amb aquesta força que ens dona la fe, tornem a dir: Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom, vingui a nosaltres el vostre regne, facis la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui. Perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem als nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem a la tentació, ans deslliureu-nos de qualsevol mal. Allibereu-nos, Senyor, del mal, del patiment, del neguit, i feu que entre nosaltres, més enllà de les diferències, feu, Senyor, que sempre gaudim de pau i d'unitat. Vos que viviu regneu pels segles dels segles. Mireu l'any de Déu, el camí, la veritat i la vida. Feliços nosaltres que participem a la seva taula. Senyor, no sóc digne que entreu a casa meva. Digueu només de paraula i serà salva la meva ànima. Cos de Crist ens guardi a tots a la vida eterna. Amén. La sang de Crist ens guardi a la vida eterna. Amén.
puc preveure. No m'impedeixi allò el teu sant nom. Beneiré el Senyor amb tot el cor, lloaré el teu sant nom. Cantaré una cançó de tot cor, exaltaré el teu sant nom. El seu amor mai no tindrà fi, és Déu pacient, bondadós Senyor, el seu gran nom cantaré per sempre. 10.000 raons tindré per celebrar. Beneiré el Senyor amb tot el cor, lloaré el teu sant nom. Cantaré una cançó de tot cor, exaltaré el teu sant nom. I quan el meu cor no tingui forces, la meva vida arribi a la fi, amb l'ànima seguiré lloant-lo. 10.000 anys més i per l'eternitat. Beneiré el Senyor amb tot el cor, lloaré el teu sant nom. Cantaré una cançó de tot cor, exaltaré el teu sant nom. Beneiré el Senyor amb tot el cor, lloaré el teu sant nom. Cantaré una cançó de tot cor, exaltaré el teu sant nom. Exaltaré el teu sant nom. Exaltaré el teu sant nom. Beneirem al Senyor sempre i en tot lloc. Quantes vegades beneïm la taula, beneïm les persones, beneïm tantes situacions. Avui el record del Francesc Badia ens aplega al voltant de l'altar, al voltant de la taula, en aquesta acció de gràcies. Veurem ara aquest vídeo. Hem volgut recollir alguns testimonis de la nostra parròquia amb molt de carinyo per la vida del Francesc, dintre de la vida de cadascun de molts dels qui som aquí. Doncs escoltarem aquest vídeo.
Bueno, el Francesc ha sigut de les persones més meravelloses que he conegut a la meva vida. Per mi pot ser que jo l'he tractat els últims 10 anys i ha sigut una meravella. He tingut moments inolvidables amb ell. Una persona treballadora infatigable, sempre preocupat per el patiment dels demés, sempre preocupat per aquell que sofria, que tenia problemes. Ha sigut un luxe conèixer el senyor Badia. Potser que de les coses més impactants del Francesc, per mi, és com sabia escoltar els demés i com empatia amb tothom. I tenia aquelles ganes d'ajudar els demés, de tindre sempre una estona que a vegades me trucava, me deia: Jordi, vine que tenim que parlar d'algunes coses, quan puguis. Sempre estava disposat i sempre tenia ganes de fer coses, sempre. Ha sigut una meravella i jo crec que és la persona que més m'ha marcat a la meva vida. Gràcies, senyor Badia. Tinc un bon record del senyor Francesc Badia a la catequesis. També crec que tenen un bon record els nens que va tindre durant els cursos de la catequesis. Varen ser més de 20 anys que cada setmana venia a explicar les lliçons del llibre de la catequesis al seu grup de nens. No faltava mai a les misses joves, a les reunions de catequesis. El senyor Badia era intel·ligent, discret i d'una gran bondat cristiana. Us he de dir el més guapo del poble, com li deia jo carinyosament, i ella em deia: home, si fos alt, ros i amb ulls blaus seria més guapo. Però bueno, sempre fèiem la rialla i què us he de dir, va ser el senyor Badia que em va ficar dintre d'aquest munt de Càritas. Ens vam trobar aquí a l'església, venia a missa i ens trobàvem aquí a la missa, sempre estava al seu costat amb la seva estimada Maria. I bueno, allò que sempre estàvem allà, bon dia, bona tarda, tal, com venia, les cerimònies i tal, fins que un dia va arribar i diu: escolti, Lluïsa, no, Lluïsa no, perquè ella encara no sabia el nom. Escolti, senyora, vostè no li agradaria venir a Càritas amb nosaltres? I jo li dic: clar, és que això tot és una convitació una mica... I em diu: no, vostè no pateixi, que no res, no ha de fer res, només venir a les reunions. I bueno, doncs, vale. Va prendre la nota del número de telèfon i tal, i la reunió que vam tenir, la propera reunió que vam tenir, doncs vaig començar a venir, d'això fa gairebé 14 anys. I l'agraeixo molt d'haver-me introduït en aquest món, que jo sempre m'ha agradat ajudar, però amb ell he après moltíssimes coses perquè era una persona humil, una persona molt intel·ligent i una persona amb una diplomacia impressionant, que deia les coses sempre amb una diplomàcia, però clar, et feia veure les coses. I la veritat m'ha ajudat a veure quin és el veritable valor de Càritas, o sigui, que és per lo que estem i per lo que hem d'estar. No pensar burocràticament ni res, sinó pensar que Càritas estem ahí per ajudar. I és igual ens enganya, poder sí, és igual, nosaltres estem ahí per això. I estic molt contenta d'haver seguit el seu consell i d'haver acceptat el seu convit i me l'estimava molt, i els trobem molt a falta. Del senyor Badia només tinc coses maques per dir d'ell. Era una persona molt culta, molt humana, també molt jove, vull dir, per l'edat que tenia, i un cor molt bo. Vaig començar amb ell a la catequesis, que érem catequistes els dos, i ell preparava unes fitxes molt maques pels nens del seu grup, perquè pintessin i posava preguntes perquè les contestessin. I llavors me les feia passar i a mi m'anaven molt bé perquè els nens ho feien amb molt de gust. Després ja vam entrar a Càritas, a la Junta,
i era un home molt dinàmic, era el puntal de la Junta, que sempre quan teníem una reunió sempre venia carregat de coses noves per fer i propostes, i molt dinàmic. Un dia sempre em deia també que apreciava molt la meva família, perquè al principi que va pujar a Andorra ja va estar en contacte amb el meu pare, després amb les meves germanes, la Carmen, la Rosaura, amb la feina. I, bueno, no sé, és que no tinc res de lleig d'ell, molt maco. Després també feia col·lecció de xapes dels xampanys i els hi guardava totes per ell. I em feia molta gràcia perquè quan els hi donava sempre em deia noia, sempre deia moltes gràcies, noia. I al final, el dia abans de marxar, que el vam pujar amb l'ambulància, la seva filla, la Montse, ens va dir que havien pujat amb l'ambulància dels bombers i que els hi havia comentat als bombers que havia conegut el meu pare, el cap de bombers, i que tenia molt bona relació amb ell. Senyor Badia, desitjo que descansi en pau al costat de les persones que estime. Ens fa molta falta. Jo vaig conèixer el senyor Badia a la catequesis. Ell va ser el meu tutor per ser catequista i em va acollir amb una sincera generositat i confiança. Anunciava la bona nova de Jesús als infants amb molta tendresa, a través d'una metodologia molt fresca que els captava l'atenció. La llavor que els sembrava es veia germinar. Ell estimava els infants i era estimat per ells. Sempre es fixava en les virtuts de les persones i feia per potenciar-les i fer-les créixer. Per ell, tothom és mereixedor d'una nova oportunitat. Era una persona d'una esperança viva, que sempre incentivava a realitzar projectes. Dono gràcies a Déu per haver conegut el testimoni del senyor Badia, un veritable deixeble, sempre al servei dels altres. Gràcies, senyor Badia. Per a mi, com a rector de Sant Julià de Lòria, recordar, reviure el senyor Badia, el Francesc Badia, és recordar un referent de vida cristiana, un referent de persona que estava enamorada de Jesucrist, que ha fet de tota la seva vida, amb la seva dona, amb la família, doncs aquesta traducció de la fe en un compromís. Tot allò que ell ha viscut com a cristià, doncs ha buscat aquesta traducció en la vida de cada dia al nostre país. Nosaltres, com a parròquia de Sant Julià de Lòria, ho hem viscut en la nostra Càritas parroquial de Sant Julià, l'equip de voluntaris, de Càritas, la Junta. Ell sempre ha estat un autèntic pal de paller. Un pal de paller que amb molta il·lusió ens animava a recrear i a potenciar la dignitat humana, la dignitat que mereix tot ésser humà. Detectar les situacions d'injustícia, de patiment, de dificultat, de pobresa, i saber acompanyar, saber escoltar, i era el seu tarannà, també en el camp de la catequesis, amb quina creativitat ell potenciava i buscava noves didàctiques, noves fitxes, nous materials, per poder fer aquesta transmissió de la fe, una fe que no s'imposa, és una fe que es proposa amb creativitat. La transmissió no sols de valors, sinó de virtuts de vida. També dintre de vida creixent. El seu testimoni, com a cristià compromès, i ell això ho vivia. No sols ho vivia, sinó que tenia l'art de transmetre allò que sentia i vivia. Per tant, a mi sols em queda en el dia en què el recordem, això, que sempre el portem viu, que el portem present, que en molts moments el continuem sempre recordant i citant, perquè ha estat, és i serà un referent de cristià compromès, un home de país, un home d'estat, un home que ha estimat la nostra Andorra i que ho feia des de la profunditat de les seves conviccions, amb uns criteris sempre de transparència, de perdó,
I això ha de continuar viu. Felicitats a la família, felicitats a la comunitat cristiana de Sant Julià de Lòria, que per molts anys el continuem vivint, recordant i celebrant. Gràcies. Ja anem acabant aquest acte de record i agraïment pel que ens ha donat i pel seu mestratge en aquesta eterna seva joventut al costat nostre. Tots sent conscients que ens diria que no calia aquesta notorietat en un acte com aquest, preneu-ho com aquella cursa de relleus on es traspassa un testimoni perquè pugui reeixir, que és el que vostè ens ha donat. Com l'apòstol Sant Maties, en la seva missió d'explicar el missatge del Regne de Déu, també vostè, amb la seva xarxa de pescador al servei del manament nou, ens ho ha transmès. La seva espiritualitat i la seva confiança plena en el Senyor ens la va deixar ben palesa, en el recordatori del seu traspàs d'aquest món. Feliços els qui creuran sense haver vist. Això ens ha d'esperonar en una permanent lluança a Déu. I ara ja el deixem tranquil. Ja pot tornar al seu silenci, aquell llenguatge en el que no hi ha mals entesos, i està al costat de la seva estimada Maria. Esperem que li hagi agradat i hagi compartit aquesta estona amb nosaltres, amb l'Eucaristia com a veritable reunió fraternal amb el Senyor. Ja pot tornar a trucar a la porta del cel, com canta Bob Dylan. Fins sempre. L'estimem. Gràcies per tot, senyor Badia. Mama, take this badge off of me. I can't use it anymore. It's getting dark, too dark to see. I feel I'm knocking on heaven's door. Knock, knock, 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 knocking on heaven's door. Mama put my guns in the ground. I can't shoot them anymore. That long black cloud is coming down. I feel I'm knocking on heaven's door. Knock, knock, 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 knocking on heaven's door.
La missa, l'Eucaristia, de fet la paraula Eucaristia, l'etimologia és gràcies. Que sempre la nostra vida sigui un gràcies davant Déu, com avui hem fet amb la vida, amb el testimoni de l'estimat Francesc Badia. Que també el Senyor, de cadascun de nosaltres, pugui treure el millor de tot el que vivim, de tot el que portem. Preguem. Que no manquin mai, Senyor, a la vostra família els dons que acabem de rebre, a fi que amb la intercessió de Sant Maties ens admeteu a la sort gloriosa dels sants. Per Crist, Senyor nostre, que el Senyor sigui amb tots vosaltres i que sempre ens acompanyi l'alegria, la força, la benedicció de Déu, que és Pare, Fill i Esperit Sant. Germans, germanes, Santa nit, bon cap de setmana, bona festa ja, d'aquí 15 dies, de l'aplec de l'estimada Verge de Canòlic. Marxeu en pau.